història castellera de 6è B de l'Escola Sant Cristòfor de Begues. Dia 8 d'octubre del 2065. Avi Jordi, em pots explicar aquella història dels castellers de Begues? Esclar que sí. A veure... El 10 de desembre del 2011, a l'Escola Sant Cristòfor ens van demanar un treball i la cosa va anar així. De treball de fi de curs heu de fer alguna cosa que no s'hagi fet mai en aquest poble. Per realitzar aquest projecte s'assignarà a cada alumne una parella. Podeu demanar ajuda a tanta gent com necessiteu i fer el que creieu més increïble. Ara farem les parelles. Marta i Jan, Carla i Miquel, Jordi i Ona, Pau i Núria. Vaig anar a reunir-me amb l'Ona, que era a la taula del costat, i li vaig preguntar si tenia alguna idea. Em van dir que no sabia què fer. Vam decidir quedar l'endemà a la plaça del poble. El dimarts, la meva classe va anar d'excursió al Pi Gros de Begues. Aquell dia ens vam divertir molt i vam riure per les butxaques. L'Ona era una aficionada als castells i jo compartia aquest gust amb ella. L'Ona es mirava el pi amb una expressió de sorpresa. Després va anar a buscar-me. Em va dir que el Pi Gros era espectacular, com ho seria el nostre treball. Llavors se'm va il·luminar la bombeta. Em va venir la idea de fer un castell tan alt com el pi. Aquella tarda em vaig trobar amb l'Ona a la Rambla del poble. Més tard, l'Ona va arribar on era jo, ofegada perquè feia molta estona que corria. Jo estava confós, no sabia com podíem reunir tanta gent. Una cosa era clara. El primer pas era preguntar als pares si ens deixaven. Més tard, vam trobar-nos amb el meu pare i li vam preguntar si podíem i ens va dir que teníem permís. Jo estava preocupat, no sabia com podíem entrenar ni com podíem fer córrer la veu. A més, no sabia qui ens podia ensenyar a fer un castell. Però, com l'Ona és tan bona amiga, em va proposar penjar cartells. Això no sabíem on entrenar ni qui ens podia ensenyar. L'Ona i jo ens vam reunir al pati amb uns amics. S'apuntaven a la idea. L'Ona ens va ensenyar el cartell. Era maquíssim i això faria que fos més cridaner. Una setmana més tard ens vam trobar a la plaça de l'Ateneu amb molta gent, com eren amics i les seves famílies, joves aficionats, etc. L'Àlex es va dirigir a mi i em va explicar que tenia uns coneguts que participaven en la colla castellera de Barcelona i que els agradaria molt ser els nostres padrins. Antoni, el conegut del meu amic Àlex, ens va explicar quines posicions ocupava cada persona. Jo dosos amb l'Ona, la Marina, la cotxadora, la Júlia enxaneta, la Carla en Tomàs, l'Alexandra, el David i la Carla, la Maria i la Sílvia agulles i per finalitzar en Marc i la Candela baixos. Després de molts dies entrenant, va arribar l'hora de provar-ho en l'arbre del Pi Gros. A la primera vam fer llenya, a la segona també, però a la tercera va sortir tal com esperàvem. Que bé, Jordi, ens ha sortit com esperàvem. Sí, és genial aquesta sensació. Li vaig dir. El 13 d'abril, el poble sencer es va reunir al costat del Pi Gros, on hi va haver una gran celebració. Hi havia de tot, unes figures de cartó anomenades capgrossos, els timbalers, diables, gralles, els nostres padrins i els gegants. Vam fer el castell, però vam fer llenya. No ens vam rendir i ho vam tornar a provar. Aquesta vegada vam aconseguir carregar, però descarregant vam caure. Ja estàvem desanimats, però els diables, els padrins, els gegants i les gralles animant ens van fer tornar-ho a intentar i aquest cop vam triomfar. Una estona més tard va vindre una noia i ens va dir si ens podia fer una entrevista. No sabíem qui era, però li vam dir que sí podíem. Com ho heu fet, això? Em va preguntar la dona. Treballem molt. No us fa por? No, perquè cal equilibri, força, valor, seny, confiança entre nosaltres i ganes per fer-ho. Vaig dir ben fort.
Teniu raó. Unes últimes preguntes. Com us penseu dir? Serem els encantats de Begues. M'encanta aquest nom. Gràcies. Més tard ens vam trobar amb un banquet sorpresa. I amb tanta gana el menjar es va acabar de seguida. Vam descobrir que els nostres padrins tenien molt bon gust, perquè la major part del menjar se'l van cruspir ells. Això fa gràcia, avi. Així, el dia 13 d'abril es va fundar els Castellers, encantats de Begues. Avi, un altre dia m'explicaràs una altra història? Sí, és clar. I serà de la Cucafera. Sí!